La campanya de pela del suro comença habitualment per Sant Joan, però la calor d'enguany l'ha fet avançar 2 setmanes. Seguint la mateixa tècnica artesanal de tota la vida, els peladors desprenen les panes dels suros dels arbres. Si la meteorologia ho permet, s'hi estaran treballant 2 mesos. I esperem que amb aquestes pluges que hem tingut aquests últims dies puguem també allargar-la i acabar-la en condicions. Bona part de la producció de suro de les comarques de Girona es porta a les instal·lacions de Quality Suber, la primera associació de productors de l'Estat. El primer que cal fer és destriar les panes en funció de la seva qualitat. Aquesta pana se'n va fer taps, té bon calibre i té bona qualitat. En canvi aquesta té molts defectes, té molt de corc i ha d'anar al rebuig per triturar perquè té masses defectes. Un cop triturat, aquest suro, que suposa al voltant d'un 70% de la producció, és molt apreciat per aplicacions diverses, com ara aïllaments. És el producte que ha pujat més de preu, que gairebé s'ha triplicat en els darrers 10 anys. El suro de qualitat, destinat a tapar vins i caves, s'ha doblat i té un preu mitjà de 3.000 euros la tona. Hi ha una gran demanda creixent perquè el producte i tot el tema de la bioeconomia demana productes naturals per substituir productes que venen del carboni, per un costat, i a nivell mundial la producció està estabilitzada en un lleuger descens. Clar, aquests preus actuals ja permet gestionar de forma sostenible una sureda. Més de la meitat de la producció de suro de qualitat es quedarà a Catalunya, mentre que el de trituració se'n va sobretot a Extremadura i Portugal. Carles Brusset Font, TV3, Santa Coloma de Farners.